Mira que t'agrada fer-me esperar. No serà que tu no tens ni un pèl de paciència? Sí, també. Va, on anem? Ai, doncs no sé. Va, a mi m'apeteix anar al mirador. És que està un poc lluny, no creus? Va, anem i ens relaxem i te llevo aquesta cara de gos que em vull. Vinga, va, anem. Opa! Que ganes tenia de relaxar-me un poc després de la setmana d'exàmens que hem tingut. A mi no em passa el mal de cap fins que no em donen les notes. Ei, ja està de parlar aquestes coses. Mira la part positiva. Només ves prades d'estudi fetes unes setmanes. Sí, però és que anem a recuperar no podem dir el mateix. Andrea, ja t'he dit que una avaluació no va condicionar-te la nota. Ai, quan s'entere ma mare, de veritat. Para ja, no hem vingut així per a parlar d'aquestes coses. Ho sé, però de vegades em venen tantes coses al cap i no puc evitar-ho, ja saps. Andrea, ja t'he dit que si vols que ho parlem. A mi pots parlar qualsevol cosa. El que passa és que no hem tractat el tema perquè no t'enfonses més. Andrea! Emma, estava pensant que ja no m'importa tant parlar-ho, que després dels exàmens, els disgustos i tot, crec que ja sóc fins immune. Doncs crec que no estem parlant de la mateixa, Andrea. Que graciosa. Sols volia dir que ja no m'afecta tant parlar-ho. Sé que és de ser una tonta estar pensant-ho contínuament, però ho necessite, i més amb tu. He passat tantes coses amb ell que se'm fa impossible imaginar una vida sense ell prop. Sé que puc suportar-ho, perquè jo de David no tinc res, però no m'esperava que passara ja. Saps molt saber que les coses passen per algun motiu i que tal vegada, si no era aquest el moment, t'haurà pogut ser qualsevol altre pitjor. Però Emma, no saps les coses que m'han sentat mal d'ell, i jo he aguantat perquè el volia, i el vull. Però saps també que sóc una d'aquestes persones que no s'aguanten les coses ni les deixen de dir per evitar l'enuig dels altres. Però és que amb ell tot era diferent. Jo era una altra persona amb ell, i ara tot ha canviat. Jo sé que no pots estar igual de feliç com sempre, però no vol ser una persona diferent per no estar amb ell. Va continuar sent la mateixa Andrea que vaig conèixer als 4 anys, que semblava l'Àngel de la classe. Jo també sé que moltes persones poden treure el lloc que duguem a dins, però no va ser l'única, i molt menys en les altres que tens. Ja, si tens raó en tot el que em dius, però també saps la tossuda que sóc. Em costa molt acceptar aquestes coses, i per això estàs tu, per recordar-me. I per a poder-te somriure el que dus en la cara, no? Marc no sap el que es perd. Sembla un hàmster, el que se me va escapar. El que jo volia. I el mateix serà, no? Pues clar, i punt, perquè ho dic jo. Clar, com mates 2 més 2 són 4, no? Ara que dius mates, minut d'examen hi vaig fer. Per cert, tu en física què? Mira, em ric per no plorar, perquè si sabia el que estava pensant jo la vesprada abans de l'examen... Sorprèn-me. A veure com m'explique. Estava mirant aquest punt de l'efecte fotoelèctric i pensava en tot menys el que tenia que pensar. A veure on vas. Tu quan veus les coses i això, ho veus, però perquè hi ha llum. Mira, això ho sabem tots. O sigui, quan no hi ha llum de nit, no veiem res, però les estrelles sí que les veiem. És com que són especials. De vegades, quan s'està fent de nit, podem veure la lluna, però sols en l'oscuritat podem veure les estrelles. No sé, em semblen molt especials. Doncs sí que vas estudiar tu física, sí. Així ja vam baixar l'examen. Deixa d'estrelles, que esta nit les que no veies sent tu i jo. No sé si m'apetirà molt eixir de festa esta nit. Què? Andrea, tu esta nit deixes de festa i no se'n parla més. Que si et deixen casa, a saber quina nova teoria física traus. I si no vaig... Tu te'n vens i no se'n parla més. Ara anem a casa i ens posem ben guapes. Bé, però vaig perquè si no sé que em trauràs de casa la força i en pitjama i com que així no m'apeteix molt anar. Sí, ja sé que tu vas vindre de festa. Clar, Emma, clar. Baixem ja, si no se'ns farà tard.
si te llama. Buenas. Ah, pues no mando l'obra que deixa't preciosa. Anem. Què? Si jo tenia pensat fer una coleta. Què? Vaig fer com si no hauràs sentit res, Què dius? Saps què has de posar-te per esta nit? No sé. Simple. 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 Vas de festa. I què? Pues que n'hi ha una explosiva, llamativa. No. Que és la tensió de sí. No m'agrada anar-se. Ai, Andrea. És el meu problema. Bé. You know that I'm greedy for love. Boy, you give me feelings never felt before. I'm making it obvious by knocking at your door. I know that I'm coming tonight. You know I'm coming tonight. Don't want to deny it anymore. Been in this state of mind. Been in this state of mind. Been in this state of mind. Baby, you got lucky 'cause you're rocking with the best. And I'm greedy 'cause I am so greedy. 'Cause I am so. I ain't talking money, I'm just physically obsessed. And I'm greedy 'cause I am so greedy. 'Cause I am so greedy. You know that I'm greedy for love. You know that I'm greedy for love. 'Cause I am so greedy. You know that I'm greedy for love. You know that I'm greedy for love. 'Cause I'm so. I don't need a phone call, got nothing to say. I'ma tell you when it's over, got no games to play. You know that I'm coming tonight. I know I'm coming tonight. I just need to get this out the way. Oh baby, been in this state of mind. Been in this state of mind. Been in this state of mind. Porta una mezcla. Hola de mí. ¡Ya se acaba! Uy, sí que sí, uy, sí. Vale, que anem ballant de vull començar. She come back with more. She take off the shoes and pound it on floor. Then she start to rock like a sword. Then she approach me just like a cure. Me know that she like me tonight, me a score. She sexy, she beautiful and she pure. Tell her you me a door, so wind up from her body, girl. Wind us like a carnival. Girl, me love the way you wine for me. Girl, your wine is so emotional. So wind up from her body, girl. Me while you come wine your waistline for me. Es pot saber què fas? No, què fas tu? Doncs jo estic disfrutant d'una nit de festa. De festa! M'entens? Així no n'havíem quedat tu i jo. Doncs si quasi m'has obligat tu a vindre. Tu creus que jo puc passar-me bé en el que m'està passant? T'entenc, però has de posar-te així. Viu la vida, Andrea. Va de plorar altra vegada per el teu Marc. Olvida, igual que haurà fet ella amb tu. Així és com em demostres que m'entens. Recordar-me a cada moment ja fa un any més. Doncs passa-t'ho bé, jo passo d'aquest club d'alcohòliques anònimes. Doncs vés-te'n i deixem disfrutar les que volem. Sí, no tinc... Que vayas a mi barra a totes en eixa cara. Bé, passa-t'ho bé, adéu. Està d'amargada! Ja m'ho has demostrat tot! Andrea! Andrea, contesta'm, dis-me algo.
Sí. Andrea, jo no volia que et passara això. I no vaig fer ni aquesta intenció. No passa res. Però estàs bé? Te va fer mal? Però què tens? Què t'ha dit el metge? Que estic bé, tranquil·la. Segur? Sí, estic Què més tens a part de la cara? Res. Emma, estic bé. Però en serio, que jo és que no volia que passara, o sea, no sé, perdó, te demane mil perdons. Apaga la llum que no vull que em vagi a l'aixina, per favor. Andrea, sols en l'oscuritat es poden veure les estrelles.